Ara arriben els esports i després veurem com s'ha rebut l'estrena de cine més esperada de la temporada. Segur que veient d'aquestes fans de la saga ja ho heu endevinat. Després dels esports coneixerem les opinions dels afortunats que han pogut assistir al primer dia de projecció de Star Wars, el Despertar de la Força. Arriba als cinemes de tot el món una de les estrenes més esperades dels darrers anys. Star Wars, el despertar de la força de J.J. Abrams, ha revolucionat la cartellera i ja s'ha convertit en el film que més entrades ha venut abans de l'estrena. A Palma sense anar més enfora hi han pogut veure alguns dels personatges més coneguts de la saga. S'havia convertit en una de les estrenes més desitjades i esperades. Acabaré que tú empezaste. Y avui per fi ha arribat el dia. Soy fan de Star Wars, llevo viéndolas desde pequeño. Aquests darrers dies hem estat veient les darreres i sí, és una cosa que almenys jo m'esperava molt i em feia molta il·lusió. Ha llegado el día, sí, tengo la entrada reservada desde hace un mes. Star Wars, el despertar de la força, ha atret a les sales de cinema milers de fidels de la saga. La setena entrega es projecta des d'avui a més de 1.300 sales de cinema de tot el país. Espero acción y que sobretodo que no haga ninguna pifia y se carguen a ninguno de los personajes antiguos. Segons la distribuïdora, és la pel·lícula que s'ha projectat a més cinemes d'Espanya en el dia de la seva estrena. I un altre rècord, la venda anticipada ha arribat a xifres de més de 290.000 entrades venudes o reservades. Increïble. En aquest cinema de Palma, l'estrena s'ha pogut veure a 6 sales. Als voltants, una exposició de l'Associació d'Amics de la Ciència-Ficció ha despertat la curiositat dels assistents. No per vegades per lo que et sapés en si, sinó per lo que du, tipo aquestes dues gorres. Lo que vales, ses firmes que hi ha damunt, que són ses detectors. Peces de col·leccionista que han passat a un segon pla amb l'aparició, per sorpresa, dels personatges més icònics de la saga. Tot per demostrar que la llegenda, iniciada l'any 1977 per George Lucas, continua més viva que mai.